Bona tarda. Tornem a estar aquí concentrats per denunciar la violència contra les dones. Aquest mes llegirà a l'escrit les noies de Rellotge 21. Bona tarda a tots i totes. Gràcies per convidar-nos a fer la reflexió del mes de novembre. Ens fa molta il·lusió poder assistir a aquesta data tan important que estem tan a prop del 25N. Com a dones joves de la ciutat, volem reivindicar i donar a conèixer el que patim moltes de nosaltres, els piropos callejeros. No cal anar molt lluny per veure que totes nosaltres som víctimes d'aquesta agressió. L'altre dia, per exemple, a la meva companya d'institut, durant l'hora del pati, uns nois de primer d'ESO li van fer comentaris sostens sobre els seus cops i amb intencions de tocar-la. Per què nosaltres hem de patir aquestes agressions? Per dia normal d'institut, en un dia en el qual l'únic que volem és estudiar i passar-ho bé als nostres companys i companys de classe. Dóna la gana sense rebre comentaris sobre el nostre cos. Per què? És problema de l'educació que en reben els nois i homes sobre les dones som objectives sexuals. Potser hauríem de fer un pensament de la nostra societat per veure quins són els motius pels quals succeeixen aquestes situacions. Pensen que la televisió com els medis no fan res per posar remei. La televisió com els medis no fan res per posar remei a aquest tipus d'agressions. La televisió i els anuncis moltes vegades pronuncien aquests actes mostrant noies com a objectes sexuals. Per concloure, pensem que és fonamental que la ciutadania i les responsabilitats públiques, tant polítiques com judicials, tinguin present tots els actes els quals patim les dones i que la violència de gènere s'erradiqui i desaparegui, en comptes del que passa que cada vegada augmenta més el nombre de dones assassinades. Un piropo callejero sense aturar a temps pot arribar a ser un abús sexual en un futur entre dones i homes. I el nom de les dones que han estat assassinades durant aquest mes passat. 12 d'octubre. Erika té 37 anys. Victòria Gatzell, Àlava, País Basc. Nom i cognom no coneguts, 58 anys, província de Barcelona. 7 d'octubre. Manuela Romero Mata, 51 anys, Lorca, Múrcia. 28 d'octubre, data de la troballa del cadàver. Maika Anik Ibarinen, 68 anys, Torrevella, Alacant. 6 d'octubre, nom i cognoms no coneguts, 80 anys, Santander, Cantàbria. 22 d'octubre, Angelita, de cognoms no coneguts, de 86 anys, Aldaia, València. 31 d'octubre, nom i cognoms no coneguts, 46 anys, Ripoll, Girona. De silenci. I molt especialment a les noies del Rellotge 21. Una petita... Demà hi ha un petit acte a la Biblioteca de Singuerlín amb motiu del Correllengua, dins dels actes del Correllengua, però també ho hem volgut lligar en el 25 de novembre en commemoració. És unes jornades de reflexió sobre la violència de gènere. És a les 7 de la tarda. Els llibres que tractarem són de la Clara Simó, que és aquest any a qui realment se li ret un reconeixement per la seva tasca entorn de la defensa de la llengua i això, clar que vulgueu anar-hi. Sí, tengo, sí.